Aquest cap de setmana, Barcelona mostra orgullosa la seva diversitat. Arriba al Pride 2014, la major festa per la igualtat de la Mediterrània. L'activitat principal de la trobada és la desfilada de l'orgull, que omplirà la ciutat de carrosses i artistes. Però el Pride també ofereix més de 100 activitats amb l'objectiu de commemorar i reivindicar l'orgull lesbià, gai, bisexual i transexual en unes celebracions gratuïtes i populars. Horta serà una festa aquest dissabte amb una jornada plena de propostes amb activitats per a nens i molta música. De la Fe i les Flores Azules seran els encarregats de cloure la festa que organitza la revista Time Out, que començarà amb una bicicletada popular i on no hi faltaran jocs per a infants, un petit mercat i la millor gastronomia, amb ofertes especials de molts restauradors del barri. L'actriu Antònia San Juan i el seu humor irreverent aterren al Bars per repassar els seus millors monòlegs. Viviendo con la madre haciendo el colacao, porque como la madre cocina, como la madre plancha, como la madre hace de comer, no hace ninguna, vamos, que no se folla la madre porque la madre no se le pone a tiro. Després de 20 anys de trajectòria artística i vivint un moment molt dolç a la televisió, San Juan torna al teatre en estat pur, amb un espectacle únic i irrepetible, que recorda els seus grans èxits des del seu primer espectacle l'any 2000. Tornen les traineres a Barcelona. Per segon any consecutiu, les aigües de la ciutat donen el tret de sortida a la Lliga Sant Miguel. Un dels esports més característics del País Basc tria altra vegada Barcelona per a l'inici de la seva competició oficial, però les regates també s'acompanyaran de degustacions gastronòmiques i actuacions musicals que aproparan la cultura basca a la ciutat. Com veieu, Barcelona bull amb multitud de propostes. Trieu les vostres i gaudiu del cap de setmana.